Hola, em dic Andy. Aquest és un treball de Perú perquè m'agrada aquest país i és el meu país. Perú està situat en Amèrica del Sud. El clima. El clima és... A la selva el clima és una mica tropical. Fa pluges i a vegades són càlides. La seva temperatura màxima és 28 graus. Vale. La moneda. La moneda es diu sol i la seva moneda ara es diu nou sol perquè va ser una moneda molt antiga i ara... La població. La seva població són 31.051.643 habitants. La capital de Perú es diu Lima. Ciutats més importants. He posat una enganxina perquè els veieu i es diu Trujillo, Lima, Ayacucho, Arequipa, Cusco i Puno. Perquè el llac Titicaca, que es diu així, és un llac molt important perquè no hi ha més llacs. Rius i muntanyes. Les seves muntanyes es diu Huascarán, Yerupaja i Coropuna. Els rius. Río Piura, riu Tumbas i el riu Amazones, que és el més important i el més gran. De muntanyes n'hi ha 100 muntanyes, aunque no ho creieu. Ara us diré les costums i tradicions. Les seves costums són com fer la Virgen de la Porta, també el Senyor dels Milagres. Aquest es diu l'Inti Raymi, que és una tradició molt de serra perquè n'hi ha moltes muntanyes i van passejant a un noi, però no és de mentida, és de veritat. També fan el Festival de la Vendímia, de la Verema. Com aquí també fan un festival de la Verema per pisar una mica... Per pitjar el rei. Els plats molt bons per nosaltres són el Nina Juana de camarons, la trucha frita, la causa rellena i anticuchos. I també el seco de cabrito, però això és una mica com per serra. Els de la costa són els anticuchos i la causa rellena. Els de la serra són el seco de cabrito i la trucha frita. I el de la selva és Nina de Juana de camarons. També fan balls típics que es diu tonder, marinera norteña, marinera limeña. I aquí fan un ball que es diu el ball de la selva, que ahir fan la festa de Sant Juan, com per riure, que ballen unes noies, i també fan el carnaval de Cajamarca. Són uns nens disfressats que intenta assustar el públic, però ballant. I també la marinera és un ball que el noi i la noia són com enamorats ahir, que la noia vol coquetear el noi i són una mica així. La marinera limeña és una mica més tranquil·la, no és com la marinera norteña, és diferent. El tonder és que una noia i un noi ballen agachadets ahir, però amb una jarra de cristal o de vidre i ballen. Però jo això ho veig molt perillós.
L'Angie ha portat un vídeo que ara, quan acabi la seva exposició, veurem aquest vídeo, que hi ha balls, hi ha música, hi ha una miqueta de tot. I ja està. I ja està. Aquí ja s'ha. Molt bé.